Hola a tothom! Aquesta segona evidència tracta sobre un altre Kahoot que vaig implementar a l'assignatura de Pràctiques 1, que són les que es fan a segon. I ho vaig fer a l'escola on estic, que es diu Blanca de Villalonga, que pertany a la SER al Segrià i està a la localitat de la Portella. S'ha de tenir en compte que en aquesta classe on faig pràctiques hi ha 3 cursos diferents. Els dos de cicle inicial, primer i segon, i l'altre que és el de tercer. I per tant, no tots els alumnes van treballar de la mateixa manera, ja que a alguns els hi costava més i a altres menys. Aquesta activitat, que està relacionada amb el Kahoot, té molta relació amb les competències digitals docents. I una prova d'això és la imatge que tenim en primera posició, que és la dels 4 registres que s'han de fer al llarg del quadrimestre. I com podeu veure, després, en el registre número 3, el registre número 3 el que havia de tenir és relació amb l'ESTAC i concretament amb les competències digitals docents. I va ser així. A més, en aquesta activitat el que vaig fer va ser agrupar-los en grups de 2 i un grup de 3, perquè eren 7 i els 5 parells no podia ser així, però volia fer treball cooperatiu i alhora que tots poguessin treballar de la mateixa manera i en bastant temps amb les noves tecnologies. En aquest cas vam treballar amb els ordinadors portàtils. D'acord? S'ha de dir també que els infants van treballar amb l'ordinador, que és aquesta eina digital, durant tota la classe, ja que primerament els hi vaig dir els passos a seguir per poder entrar al joc, ja sigui buscar a internet el nom de l'aplicació, el Kahoot. Després també els hi vaig dir el que havien de posar, que era el còdig per entrar a la partida, i després, per últim, el que van fer va ser ja jugar. És a dir, que van estar molt temps amb l'ordinador, gairebé tota la sessió, i els hi va agradar molt. Vull dir, va haver un llarg temps que van utilitzar aquesta eina digital que són els ordinadors portàtils. I com l'altra evidència, com la evidència número 1 del grau d'educació primària, els infants van estar molt contents perquè al treballar amb eines que no són habituals, sinó que són esporàdiques, com els ordinadors o les tauletes, van estar molt satisfets i amb ganes de treballar més amb aquests dispositius. D'acord? I fins aquí la breu explicació sobre l'activitat. Espero que s'hagi entès i es vegi la relació que va tenir amb les competències digitals. I si no ha quedat prou clar o ha sigut prou entenedor, tenim les imatges que ho complementen. D'acord? Adeu!